El problema de la contaminació acústica és una realitat a Cardedeu. És un debat que s'ha generat diverses vegades a la llista de correu i que ha provocat algunes discussions en els plens municipals. Cardedeu és un poble sorollós? Això és el que ens han contestat els cardedeuencs. La soroll de Cardedeu és acceptable? Hi ha vegades que no és gaire acceptable. La major part de les vegades no és gaire acceptable. Home, al punt que estem nosaltres estem molt tranquils. El que passa que els vespres és molt emprenyador, depèn qui hi ha a la plaça. Sí. Per què? Sí, perquè, a veure, el principal soroll que es produeix, hi ha sorolls industrials, el principal soroll prové de la carretera i de l'automòbil, i amb la mesura que cada dia hi ha més zones peatonals, i amb la mesura que es va fer la variant va disminuir una mica el trànsit, i sobretot pesat, que és el que produeix més soroll. I l'altre soroll que tenia important de transport és el ferroviari, que es va minimitzar ja fa anys amb el tema del pont, i a més és un soroll molt acceptat per la gent. El soroll ferroviari del tren, és, malgrat els decibelis, és molt acceptat. I ja dic, no hi ha sorolls industrials de tipus. Bueno, depèn del dia i depèn d'on visqui, suposo. Jo visc al centre, llavors hi ha dies doncs, que es nota més. Jo, per a la zona on visc, la veritat, hi ha massa soroll. O sigui, hi ha un noi que les motos i amunt i avall i molts, molts sorolls. No sé, el dissabte passat vam venir aquí pel bateig del meu fill i era horrible, del soroll que hi havia. O sigui, jo penso que a Cardedeu hi ha molt soroll. A nosaltres, de moment, encara ara ja ens anem fent grans, quan érem joves no ens molestava, vull dir, el soroll. Els quals que viuen per aquí a la vora, crec que potser sí que gent gran que els deu molestar, però tampoc es fan masses coses, no, a nit? No, jo crec que deixant en banda les festes assenyalades, els altres dies, els dies normals, suposo que tampoc és massa exagerat el soroll. Ara les festes assenyalades pues, s'ha de prendre paciència, però ja ho sabem, si les volem celebrar, les hem d'aguantar, no? Home, sí, depèn a on, també. A prop de la carretera n'hi ha bastant de soroll, i a la zona del centre, a la zona d'urbanitzacions, n'hi ha poc. Bueno, depèn d'allà on vius, suposo, de la zona que estàs, però, bueno, normalment, bastant normal, em sembla. Ara, quan hi ha festes i coses, llavors sí, és molt soroll. No, no, les motos, terrible, aquestes petites de 50 centímetres cúbics, jo les prohibiria totes, o almenys que al mínim facin més controls. I creus que s'hauria d'habilitar algun lloc on poder fer soroll? Sí, perquè es fiquessin tots cap allà i fessin el soroll tots, sí. Així no molestarien els altres. Sí, però no al centre del poble, com s'està fent, que aquí ens tanquen, no sé de què serveix, ens tanquen tots els carrers i quan és l'hora de poder passar, no pots passar. Hi hauria d'haver, com per exemple, la part dels pinetons, que jo crec que potser seria el millor postura adequat per poder fer concerts i no al mig del poble. Bé, per les motos no cal, diguéssim, que sí que el que hem de fer és portar el silenciador normal, i si et refereixes a l'hora de fer festes i fer coses d'aquestes, a mi no em molesta en general. Avui hi ha música aquí a la plaça Sant Corneli, em sembla perfecte. O sigui, no especialment, vull dir, la gent el que ha de ser és cívica i ja... No, en principi no. Els locals tenen que ser de divertiment o el que siguin, però tenen que estar acondicionats perquè realment no n'hi hagi... el soroll no, els DBAs no surtin fora de l'exterior. Vale.